t'has decidit per produir o elaborar productes ecològics i has seguit un a un tots els passos del procés de certificació perquè el producte final complisca amb tota la normativa. Enhorabona! No has d'oblidar que una de les parts importants és la que identificarà la teua producció amb els valors que li has aportat. Et parlem de l'etiquetatge, imprescindible perquè el consumidor tinga les garanties que el que està comprant conté tots els beneficis que cerca. La normativa de producció ecològica regula no solament la producció d'estos productes, també regula l'etiquetatge i la identificació d'estos aliments perquè siguen fàcilment distingibles pel consumidor. Tot producte ecològic deurà complir, a més d'esta norma específica per als productes ecològics, totes aquelles normes comunitàries o nacionals que els apliquen i és responsabilitat de l'operador el seu compliment. Este és el logotip que identifica els productes ecològics. És el logotip ecològic de la Unió Europea o Eurofulla. El seu ús és obligatori en els productes envasats i etiquetats llestos per al consumidor final, els ingredients dels quals siguen 100% ecològics o que continguen el 95% dels ingredients ecològics. Tant els ingredients agraris no ecològics com els additius i altres substàncies que pogueren contenir estos aliments estan regulats en la normativa de producció ecològica. El logo ecològic de la Unió Europea apareixerà de manera voluntària si es tracta de productes ecològics sense envasar produïts en la Unió Europea o de productes importats de tercers països. El que no podrem és usar-ho en l'etiquetatge de productes obtinguts durant la fase de conversió, en aliments processats en els quals menys del 95% dels seus ingredients d'origen agrari siguen ecològics o en productes l'ingredient principal dels quals siga de la caça o de la pesca. Este logo sempre va acompanyat del codi de l'autoritat de control que certifica el producte i de la identificació de l'origen de les matèries primeres. El codi tindrà el format següent: les inicials ES, indicant que el producte està certificat a Espanya. El nombre de l'entitat de control és atorgat per la Unió Europea. El KSB té assignat el número 020. I finalment les sigles de la comunitat autònoma. CV per a la Comunitat Valenciana. O agricultura dels estats membres, per exemple, agricultura a Espanya, si els ingredients agraris són de la Unió Europea o d'eixe estat membre. Agricultura de fora de la Unió Europea si els ingredients agraris no són de la Unió Europea, sinó que són de països tercers. Agricultura de la Unió Europea o de fora de la Unió Europea si els ingredients agraris són de la Unió Europea i de països tercers. En l'etiquetatge dels productes ecològics certificats pel KSB pot anar de manera opcional el logotip del Comitè d'Agricultura Ecològica. En qualsevol producte alimentari, per a facilitar la seva traçabilitat, en l'etiquetatge han d'indicar-se les dades identificatives del productor, elaborador o distribuïdor del producte, nombre de lot, data de consum preferent, entre altres dades. L'etiquetatge ha de ser clar i no deu mai induir a errada al consumidor. És la teua responsabilitat com a operador el compliment de tota esta informació en el teu producte. Si eres operador certificat i vols tindre més dades sobre l'etiquetatge dels teus productes, disposes de major informació en la pàgina web de la Comissió Europea d'Agricultura. I no cal dir-ho, en la del KSB, on trobaràs una guia d'etiquetatge i publicitat dels productes ecològics. El KSB realitza la revisió i autorització de les etiquetes dels productes ecològics etiquetats a la Comunitat Valenciana, així com de la publicitat dels operadors que certifica. Com a operador que etiqueta o publicita producte ecològic, pots sol·licitar autorització al KSB si uses els termes de referència al mètode de producció ecològica. Simplement has d'omplir els formularis que estan al web del KSB i remetre'ls al costat de l'esbós de la teua etiqueta, web, catàleg, etc. El personal del KSB ho revisarà i, quan estiga correcte, emetrà una autorització d'etiquetatge o publicitat. Comitè d'Agricultura Ecològica de la Comunitat Valenciana. Naturalment ecològics.